Bé, Pep, en els capítols anteriors hem fet d'alquimistes, però ara ja ens hem pres una mica més seriosament i ens hem posat una bata de laboratori i estem a davant de la Facultat de Ciències. Avui, què et sembla si parlem una miqueta del llegat que ens varen deixar els alquimistes? Molt bé. Mira, els alquimistes varen fer alguna cosa bona, perquè varen investigar molt amb els mitjans que tenien. Esclar, hem de pensar que estem parlant de fa més de 400 anys enrere. Una de les coses per això que varen inventar és una cosa molt divertida, que és el flogist. N'has sentit a parlar, Pep, del flogist? N'he sentit a parlar del flogist, sí. El flogist és un invent molt curiós. Deien que la matèria que era capaç de cremar, un dels seus components era el flogist. I varen investigar per intentar descobrir de què estava fet el flogist. I avui farem un experiment, Pep, per intentar descobrir un dels elements que formaven part del flogist. Què tens preparat avui, Pep, aquí? Aquí tenim preparat un experiment que el farem amb aigua oxigenada, Molt bé. amb peròxid d'hidrogen. El peròxid d'hidrogen, que tu diguis que és aigua oxigenada, què és? Que és aigua normal, que hi has afegit oxigen? És aigua amb més quantitat d'oxigen. Molt bé. I el que veurem aquí és aquest desprendiment d'oxigen d'aquesta aigua oxigenada per donar aquest oxigen. Doncs com hem dit, en aquest primer experiment agafarem aigua oxigenada, la qual és com l'aigua corrent però amb més quantitat d'oxigen. Ara mateix s'està desprenent oxigen d'aquesta aigua oxigenada, però no ho veiem perquè aquest desprendiment és molt i molt lent. El que farem primer de tot és colorejar aquesta aigua oxigenada per fer l'experiment més visual. Amb aquests colorants vermell i groc aconseguirem un color taronja. Ara afegirem una mica de sabó a l'aigua oxigenada, que és el que ens ajudarà a veure com es desprèn aquest oxigen, el qual podrà inflar aquest sabó i formar bombolles. Però com veiem, aquest desprendiment d'oxigen és molt i molt lent, es formen poques bombolles. Per tant, necessitaríem un accelerador d'aquesta reacció de desprendiment d'oxigen. I el que farem servir és el iodur de potasi, que serà això, el catalitzador d'aquesta reacció. Aquest catalitzador ens accelerarà el procés de desprendiment d'oxigen de l'aigua oxigenada. Per fer aquesta reacció a casa, si algú la vol fer, li farà falta una aigua oxigenada més concentrada que aquesta. Això mateix. I què més hi has posat, que no me'n recordo? Hi he posat una sal que ens ha fet de catalitzador d'aquesta reacció, que ens l'ha accelerat, i era el iodur de potasi. Perfecte. Una mica de sabó líquid Això mateix. i, si volen, una mica de colorant. Moltes gràcies. Fins al proper dia, Pep. Fins al proper dia.